González, que es deia a si mateix que era progressista i d'esquerra, etc., van poder canviar aquesta estructura postfranquista. Aquesta estructura segueix manant, segueix prenent les decisions de tot allò que passa. I són aquests els del a por ellos. I tenen com a guardians d'aquesta estructura a les forces de seguretat de l'Estat. L'Exèrcit, la Policia Nacional, la Guàrdia Civil i, per desgràcia, ara també sembla que alguns Mossos, no tots. Bé, el divendres vàrem estar veient què està passant, perquè evidentment no fem cas única i exclusivament d'allò que ens diuen els mitjans, i vam voler veure què estava passant al centre de Barcelona. I el que vàrem veure és que a la Via Laietana hi havia un munt de joves que molts d'ells són menors d'edat, que tenen 15, 16, 17 anys, i que la Policia Nacional carregava contra ells. Vàrem veure això. I vàrem veure una reacció d'autodefensa d'aquests joves. Uns joves que estan rebent casos pebre, estan rebent foam, estan rebent boles de goma. I tot i així, atropellaments. I tot i així, estan fent front a aquestes forces. Molts d'ells van tal qual. No van preparats. No són aquests infiltrats que ens estan venent als mitjans de comunicació. Doncs bé, per aquests joves que estan defensant els nostres drets democràtics, drets civils i, sobretot, la nostra voluntat de ser, de deixar de ser catalans i de deixar de ser un poble esclau.